Collons, tot un món. La paraula collons, en català, té moltíssimes accepcions i nosaltres n'hem volgut fer un petit recull. No les inclou totes, però les que ens han agradat. Segons la quantitat de collons, significa diferents coses. Això val un colló, significa que és car. Aquest té 2 collons, significa que és valent. A mi això m'importa 3 collons, significa que no t'interessa. En frases diferents, amb verbs diferents, tenim diferents expressions. Té collons, quan estem indignats o tenim una sorpresa. Quins collons que té, volent dir que algú és molt valent o molt agosarat. Va posar els collons sobre la taula. Aquest es va voler imposar. No em toquis els collons! Significarà que no m'emprenyis. S'està tot el dia tocant-se els collons. Significa que és molt vago. Toca't els collons. En aquest cas, també és sorpresa. Si afegim un prefix o un sufix a la paraula collons, obtenim diferents expressions. Acollonit, estàs acollonit, quan tens molta por. Descollonar-se, com els de la foto, que tenen un fart de riure. Collonut és una cosa perfecta i un collonassos és un que no té caràcter. Si posem preposicions, trobem això és de collons. Vol dir que és una cosa molt bona. Això ho farem per collons, per imposició. I sense collons no és bona idea, com el de la foto, que em penso que també s'ha quedat sense collons. Els collons també poden canviar de color i de mida. Tinc els collons morats amb la fred que fa. Té els collons quadrats. En té els collons pelats. Vol dir que té molta experiència. I en tinc els collons plens. És que ja n'estic fins al capdamunt. Ben fart, sobretot d'aquests 3. Algú pot tenir els collons ben grossos, però la mida màxima és quan els té com un toro. Si ja passem de la mida màxima, vol dir que se'ls trepitja. I si els té petitets i no gaires, de quantitat i grandària, els té de colló de mico. Les mateixes expressions o expressions similars també tenen diferents connotacions. Collons! Quan estàs content o tens una sorpresa agradable. Collons! Quan estàs enfadat o la sorpresa no era agradable. Això surt de collons. Vol dir que ha sortit molt bé. Quan surt malament, tinc els collons per terra. Recollons que bé! Ja es veu que és alegre. Quina collonada! No té interès o no ens ha sortit bé. Si sou collonuts, és que sou molt bona gent, que diu aquell de la tele. I si sou uns torracollons, és que no em caieu gaire bé. Sinònims n'hi ha per tots els gustos. Aquí n'hem deixat una llista. Els més comuns: ous, pebrots, picarols. Busqueu-ne, que segur que en trobareu més. I finalment, aquest vídeo l'hem fet perquè ens passa pels collons. Bé, a la de la foto li passa pels ovaris.